o huevones? ¡Leones, leones! ¡Huevones, huevones! ¿Qué somos, leones o huevones? ¡Leones, leones! ¡Huevones, huevones! ¿Qué somos, leones o huevones? ¡Leones, leones! ¡Huevones, huevones! El árbitro señala al final de la primera parte con un marcador de 2-1. Si no tenim vols de fer croquetes, tu xupar-la. Furti, el dia es massa amb els peus. Però si ningú guarda res. Home, clar, si no me la passeu. No pinta res, tio. Has vist l'entrada que ha carregat amb aquest? O quants vols portes? Clar, perquè si no me la passeu no puc xutar. I a la Lliga quants en portes? Cal com no és passador que més marca, Et fas alguna calda, fa un Déu? Sí. Com Déu senyor, és que venia cap aquí que m'anava prometent, no m'emprenyaré, però és que me cago en Déu! Hem quedat una puta pena i una misèria aquesta primera part. És que no foteu res, tio, no doneu un passe ben fet, no sembla que sigueu un equip, tio, no aixequeu el cap, no us passeu la pilota, tio, sembla això el puto pati de l'escola, joder, me cago en Déu. A veure, és que ara la segona part hem de sortir a tope, tio, ens hem de deixar tot, hem de deixar-nos a la pell, vale? Hem de sortir cap avall i donar-ho tot per remuntar, entesos? Entrenador, no és culpa meva, no em passo la pilota. Però per què no li passem la pilota a en Xevi? Us ho he dit a la primera part, La tàctica, pilotes amb en Xevi, que és el delantero Pichichi. Joder, en què quedem? Pilotes en Xevi o tàctiques? Passe tiqui-tac. Però si us acabo de dir que abans he dit que pilotes amb en Xevi. No, aclara. Però és que Furti, me cago en Déu, us estic dient. Vale, doncs va, no dic res, ja està, va. Hòstia, Furti, que sempre has de tindre la teva, tio. Jo sóc el número 1 i mira com m'han deixat, ben lesionat. Però, Carles, com t'has fet això si no estàs jugant? He anat a buscar les aigües al cotxe i mira. Fet una merda. Sangrant, mal al genoll, el colze, els dits mig trencats, no pot pas ser això no és sèrio. Va, a veure, nois, estem pel que toca, hòstia, va, cago en Déu. A veure, veiem clar, no, que juguem amb el porter tota la vida perquè juga el porter futbol, vale? Estem davant i a davant en Xevi, el delantero Pichichi, entesos? Pilotes, agafem d'aquí cap a dalt en Xevi, que en Xevi no pot s'ho fa sol, vale? Sobretot, Furti, vols fer a favor d'aquest? No veus com juguem? Pilotes dalt, quan les perdem, no les recolem enrere ràpid i ens les rasquem, no, pressionem des de dalt, vale? Entesos? Des de dalt, que no hi hagi desplaçament. Els collons, aquesta delantera insolada morena que tenen a Mulleres, que no li passin de plata perquè ens fa anar de cul, entesos? Tota l'estona, pilota per ella i ens ha cardat 2 gols. Entesos, vale? Sobretot Pepe, el futbol i si juga amb els peus, ara juga amb les mans. Ara ens queda la segona part. Capitán Salamis in the house. Militar del mundo. Què, nos ho animem una miqueta això, que ahir vaig treballar en una discoteca a Sitges que flipes, tio. Una mica de serietat, que ens juguem al passe de les semifinals del dia 17 de setembre. O fem uns baileteos, no? O què? Dime que te gusta, dilo nena, te voy a dar salami aquí en la arena. Me da igual si eres rubia o morena, tengo pa' ti matándote, la buena. ¡Sácalo tú! Dime que te gusta, dímelo a mí. Te voy a dar salami a ti y a ti y a ti. Túmbate en la arena y hagamos la croqueta. Y luego te doy una vuelta en mi corvette. Descapotado, descapotado, ¡Descapotado! Noi, bé, que anem guanyant. Bé. Bueno, sobretot, recordeu, per la semifinal del dia 17 hem de portar tot això, entesos, Vamos! Són colors que m'orgulla el vestidor. Defensem cada setmana sentiment i una passió. 4 barres il·luminen el caliu i emoció. Tots jugant la samarreta
amb l'escut a prop del cor. Torelló, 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 Barcelona, molts collons i poc amor. Bueno, què has vist de producció? Ah, que no l'escena! Ara que no ric, tio. No estic parlant de res, no? No para, ara no para. No pot passar això no és sèrio. Els guins no sé pas que tinc el torneig, Nanos, què? Animem una miqueta això, collons, o què? Una mica de serietat, tio, que ens entra a la passi dels semifinals el 17 de setembre. Amb uns parileteos, no? Què, nanos, animem una miqueta això, o què? Surto jo, no? Fem un parileteos, no? O què? Va,